Estem al carrer. No sé si us sentiu una moto... Adéu, senyor, estem al carrer, perquè jo soc callista. Soc callista del castellà calle. De castellà calle. Estem concretament a la plaça... A una plaça. Al barri d'aquí del Raval. Placeta. A la placeta d'Aureli Capmany. Què passa con la lingüística de la placeta? La placeta en anglès és Little Square. Little Square. Placeta. Plaça Square. Square quadrat. Square petit. Però què passa? Hem estat aquí, en aquest lado, diguéssim, de la plaça. Un lado. Por favor. Però fixeu-vos, dos lados, i el que seria... Mireu la plaça, el tercer lado. Per tant, estem en una placeta triangular. No és square, és triangle. Tres lados, triangle, de square, no square. Square, triangle. Triangle no és square. Són misteris, són coses de la lingüística de l'intríngulis. Lingüística multinacional. I també tenim una comprovació de lo petit. Petit que és? És molt. També hi ha més coses. La plaça is big, és gran. La plaça is big. The flower is on the floor. És la flor on the floor. La flor on the floor. Aquí tenim això. Aquesta flor és small. La flor on the floor is small. Small. És el Lidl, small, flower, small. Però aquesta flor és molt. És molt. Flower on the floor, la flor on the floor. És molt. Tot això. És molt per la flor. És molt. Aquesta Lidl small flower. ¿Me explico? ¿Han pillado? ¿Se me oye? Bueno, fins aquí, para ustedes. Ok.